Va arribar per mar un dia de 1922 i no coneix ni amo ni guia perquè és un drac molt furiós. Li diuen la fera foguera i surt per la festa gran i llença foc per darrere i llença foc per davant. Com que té cara de gat sembla molt bon animal, però quan està esverat és una fera infernal que persegueix petits i grans, lladregots i gent de bé. Escolteu, bons sitgetans, els versos que ara us diré. Passaran coses molt fortes. La veritat és que tenia raó. No només per les detencions, sinó perquè tenia un merder de collons. Jo la veritat que m'he perdut amb tant regidors sortint i entrant. Així que per començar farem un resum dels que manen a la Casa Gran. Comencem pel primer tinent d'alcaldessa, de Sitges Grup Independent. Ho feia tot en 3 idiomes fins que es va adonar que no sap anglès. Regidor de la Poli i Promoció Econòmica, la persona que més saluda pel carrer. Va treure 3 regidors i encara no s'ho creu ni ell. Amb el número 2, la Gasulla, de la llista comuna amb els Verds. Li han promès un any d'alcaldia i ara draga la sorra com si res. Porta urbanisme i acció ambiental. La primera la tenim clara, la segona és per omplir la fritxa i dir que fa alguna del seu programa. Seguim amb el número 3, el nou republicà del consistori. Té un cognom en guionet que recorda anàlisi de laboratori. Porta cultura i educació, del que anem sobrats en aquest poble. Així que li ha caigut el marrón de les guarderies i les escoles. Amb el 4, el Monasterio. Fa temps que es va fer una paja mental. Porta habitatge i mobilitat i pretén fer Sitges peatonal. També porta projectes i esport. Està clar que és esportista, perquè sempre va vestit amb un mallot de ciclista. Amb el 5, la Cristina Guiu. Via pública i activitat. La que va sortir pels pèls, la que revisa tots els bars. Té el merder de les bessures que la porten pel Pedregà i ha comprat molta pintura per deixar el poble ben blanc. Amb el 6, el Ripoll, el nou número 2 dels comuns, substitueix el senyor estranger que no ha durat ni un any sencer. Porta drets civils i turisme i encara no l'hem vist fer res. Alguna inauguració? Sí, clar, que per això sempre hi ha temps. Amb el 7, la Carmen Almirall, la que reparteix els calés. Depèn d'amb qui té la mà foradada, depèn d'amb qui no li dona res. Va ser directora dels Pastorets i sempre diu tot el que pensa. I si la veieu mai pel carrer va vestida sempre de diumenge. Arribem al número 8 amb la regidora de Festes i Tradicions. És la segona, la del David, la que tocava el timbal i fa pregons. Ha fet tots els papers de l'AUCA i sempre ha estat implicada. També porta participació ciutadana, una regidoria complicada. I tot això comandat per Aurora Carbonell i Abella, la que t'ensenya la manicura si no li agrada el que dius d'ella. Sortia a totes les travesses però no va guanyar les eleccions. Tot i que va aconseguir ser alcaldessa, ara té bastants marrons. Per últim, el Tubau, l'únic regidor de Guanyem, el que els ha salvat el cul i el que té la clau de govern. Com a bonus track, el Nacho Rubí, el preservatiu d'Esquerra. El van utilitzar per follar-se junts i després van anar per terra. Per cert, quin toldo, Quina fresqueta que passa! Quin lloc més ben aprofitat i quina bona feina de la brigada! Per posar algun però, us diria que no estaria de més canviar els gronxadors, obrir els lavabos o netejar-los o aprofitar aquest xiringuito tan llustrós. És un oasi de tranquil·litat al costat del cap de la vila, on podrien venir-hi nens sitgetans a jugar i donar-hi vida. Potser aquests nens us podrien donar idees de com aprofitar aquest espai de recreo amb propostes fresques, idees noves i amortitzar el toldo poligonero. Però ara a l'entrada he vist que està prohibit jugar a pilota, anar en bicicleta, en monopatín, en patinet i en qualsevol cosa. Inclòs els gossos que estan prohibits. Només us falta prohibir persones. Així que tenim un parc al mig del poble que està prohibit fer qualsevol cosa. Ja sé què podríeu fer aquí. Podríeu vendre a algun constructor que faci una casa amb piscina i pàrquing que costi 4 o 5 milions. Segur que algú del poble la compra, com tot lo de la Plana Est. Està ple de sitgetans que no saben què fer amb els calés. Espero que ara que toqueu virolles els hagueu comprat un pis als vostres fills, perquè aquest pas tornarem a fer el llevant de taula a casa dels rics. I per callar les boques dels pobres, feu alguna promoció de lloguer social i vinga,
Un altre sorteig perquè el qui toquin els que acaba d'arribar. Com els espais públics, els locals públics, que estan fets una merda. Sense llicència d'activitat. Sort en tenim de l'espai festes, que està ben acondicionat. No té aire, ni climatització, i li dona el sol tot el dia. I bueno, cauen algunes gotetes d'aigua, només quan plou hi ha una fuita. No sé qui cony va tenir el papo de dir-li espai festes amb allò. Guardeu peces centenàries en un garatge vell i ronyós. Bueno, com el Museu Romàntic, el Mercat Vell o el mateix Patronat. Teniu espais magnífics fets una merda i abandonats. La festa patrimonial d'interès nacional mereix un local en condicions, on les figures i els nostres balls tinguin el seu racó d'honor. I pugueu afegir a la guia de Sitges, en comptes de parlar només d'hotels, visitar el folklore del que tant fardeu amb un local com el Mercat Vell. Com els pobres de Candases, que no tenen ni per policlins. I la senyora regidora el que contesta, que pixin i caguin sota els pins. Teniu un problema amb el tema públic. Amb les nòmines no, això està clar. Però que l'Ajuntament i els treballadors esteu aquí per donar servei al ciutadà. Escoles més que saturades. Han de venir a fer-vos visita als directors. Foten un macago un 10 al ple i els tracteu com nens amb propostes per l'hort. Després, correm-hi tots. És que ensenyament no ens feia cas, però ara sí, que hem fet un informe i sembla que s'han adonat. Faran uns barracons a l'Utrillo i podrem posar-hi més nens. I amb els que faltin farem com sempre. Anirem a cada col·le i els repartirem. Però això sí, aprofitarem el merder i farem un pacte local per l'educació. El que no entri és un botifler. I per nosaltres, medalleta per la gestió. Això sí que se us dona bé, autofalar-vos per qualsevol merdeta. A la gent la tracteu d'imbècil perquè això ja fa molts anys que cueja. Amb el cap, el mateix, sense urgències i amb les cues de sempre. Es fan 4 barracons de pla dur, bé, però sense personal per atendre. Les llars d'infants, igual, també van haver d'anar amb un ple. Mira, just acabem de treure la licitació, així que ja la legislatura que ve. Els bombers, igual, amb els pobres voluntaris que han de sobreviure, perquè si escala foc, depèn del dia, els bombers venen de Campixa. Així que, resumint, ni bombers, ni escoles, ni guarderies, ni urgències. Però preteneu fer el Hard Rock de Vallcarca i gestionar el macroprojecte. No hi ha res més important que l'educació, tot i que per vosaltres sembla que sí. I va per tots, A veure si deixeu ja de presentar tonteries de partit. Volem declarar Sitges lliure d'insults, lliure de violència, poble amic d'Ucraïna, contra la guerra, contra la pirotècnia i contra la mare que ho ha parit. Us passeu els plens debatent tonteries i fotent-vos punyalades tota l'estona. De veritat que la imatge que projecteu ens feu passar molta vergonya. Als plens entra qui li surt dels ous a llegir el seu comunicat. Depèn de qui se'l talla i depèn de qui se'l deixa rajar. Però a la gasulla li sua la pepita. Imperturbable com si res, ja pot haver-hi allà ganivetades que ell agafa la resposta i la llegeix. Com ha canviat el cuento amb el que rajava des d'oposició. Vas renegar de l'impost de clavegaram i ara el puges un 40% de cop. Doncs t'està quedant una bona alcaldia per aquell últim any que veu pactar, perquè sempre que els d'esquerra t'estan deixant un bon fangar. Jo no tinc ni puta idea de tota la merda que us tireu pel cap. Però del que estic segur, és que el Morando va atabalat. Però podríeu fer un favor al poble i si de veritat us l'estimeu, deixeu de fer el gilipolles i si no podeu, plegueu. El David us farà una abraçada, us donarà uns ànims i un petó. La Cris us convidarà unes canyes i la Evita us farà un pregó. Perquè, vaya Juan Palomo, et vas marcar les cagues noves. No sé per què busqueu pregonera que ho pot tornar a fer la regidora. Presentadora, reina i pregonera. Timbalera, regidora i periodista. Encara veu que amb la calentura no t'has fet també pandonista.
Hem estat buscant algú que ho mereixi i mira, m'he escollit a mi. Ara, que aquí hem d'anar fins a Olivella, però que en pugui algun policlín. Escolta, ara que penso, crec que mai has cantat versos. El teu jefe i l'Aurora ja ho han fet. I tu, diva, no pots ser menys? Vine, va, que et mores de ganes d'interpretar un paper més de l'Auca. A més, t'he deixat un trosset que si el dic jo no quedaria bé. Som-hi. Com a regidora imparcial que sóc, vull aprofitar aquesta ocasió per felicitar l'aniversari del meu element preferit de festa major. Porta anys cremant pels carrers i atemorint a tothom i dono fe que els seus timbalers són l'enveja de la percussió. Quan entra a les places, la gent embogeix del tot i quan gira tota hòstia sembla una bola de foc. Després de la restauració ha quedat encara millor i ens segueix perseguint a tots cada cercavila i cada processó. Per això aprofito per dir que sou una colla exemplar, així que felicitats, estimat drac, per complir ja 102 anys. Molt bona festa major. Hòstia, ara m'has deixat amb el cul a l'aire? Va, reina, un altre dia. Recorda't que aquest any n'ha fet 40 la gallina? Àliga, felicitats! Que per molts anys seguim cremant, ja que la vostra extimbalera sembla que se li ha oblidat. Sou la millor parella de ball que una bèstia podria tenir, podria trobar. I estic segur que els que no hi són, siguin on siguin, ho estan celebrant. I després d'aquesta llepara de pulva, anem a seguir rajant. A veure qui pensareu que tot serà jiji-jaja. Per l'única cosa que sembla que els comuns que estan a l'Ajuntament és per la quantitat de zones verdes que heu pintat als aparcaments. Un dels pocs privilegis que tenim. Els d'aquí ens va molt bé, la veritat. I quina brillant idea treure les motos d'Illa de Cuba i Francesc Gomà. Així deixem els carrers ben amples i ampliem les places a l'estació. Els facilitem la feina als lladres en un lloc més apartat i més fosc. Però bueno, Sitges és un poble segur. Només roben bicis, motos, cases i apartaments. Alguna pallissa, alguna punyalada, però no hi ha assassinats de moment. I l'excusa són els visitants. Hi ha delinqüència perquè hi ha turistes. És un gran incentiu pels sitgetans, que estem fins la polla del turisme. Heu pujat l'IBI, l'aigua i el clavegueram, i ara pujareu també les bessures. Cornuts i pagar el beure de manual, per a vosaltres us l'ajuda. Perquè la neteja, com sempre, tema a part. El contracte més important que tenim, i quan li recriminen a la regidora de bars, diu, tota tranquil·la, que ens hem adormit. Si us dormiu amb el contracte més important, que puja 6 o 7 milions, potser que li foteu 10 euros més i us compreu uns despertadors. Però per tapar aquest merder van tenir una idea brillant. Farem fotos de tot el que fem i ho publicarem a les xarxes socials. Hem arreglat una farola. Hem netejat el carrer. Hem posat una barana i hem pintat una paret. Hem arreglat una vorera. Hem instal·lat una paperera. Hem parat per esmorzar i hem regat les jardineres. Això és de poble cutre d'extraradi, com la merda del toldo aquest. Feu el favor d'estar a l'alçada i no tractar-nos com tontets, home. Els que van també com bojos són els socialistes. Bueno, concretament el Luismi, que vol pactar amb qualsevol llista. Li és igual dretes que esquerres. Ell vol entrar a l'Ajuntament. Tan aviat per la pilota a l'Aurora com comunicats conjunts amb els convergents. Va com pollo sin cabeza i ningú vol menjar el gripau.
però us he de demanar als socialistes que no li traieu al Twitter, sisplau. A tot això, la Gallardo, esquivant les hòsties per tot arreu, tens més enemics que a Catalunya i només el Luis Mit vol al costat seu. Cada vegada que has pogut, a l'Aurora li has demanat la dimissió. I l'alcaldessa li contesta que ha tingut una mala digestió. Que els resultats són els que són, però que a la política tot és possible. Que ella ha pactat amb tothom, però que amb tu és impossible. Sort que guanyem té les coses clares. La que guanya primàries no els agrada. Entra a Lorena, vota tot a favor, plega i foten el tubau de regidor. No sé per què tanta assemblea i formalisme si al final feu el mateix que tot. I total, per fer de mamporreros d'Esquerra no cal que canvieu tant de regidor. En Tubau està provant més Coca-Cola que tota la seva vida d'estudiant. Mentre l'oposició està sa germana votant en contra i renegant. Aprofitant, us volia demanar als dos un favor molt personal. M'encantaria venir algun cop al vostre sopar de Nadal. I ja per acabar, amb el que no lligava, farem una traca final. I esperem que l'any que ve vinguin tots i no fotin l'escuga de l'hospital. Som el poble dels sortejos, guarderia, escola o pisos de lloguer. Podríem sortejar també els regidors, que segur que augmenta el nivell. Tenim la mateixa merda de servei i som més de 30.000 habitants, però els impostos i el vostre sou és l'única cosa que va augmentant. La festa de Carnaval, que tanta polseguera va aixecar, la veu fer per callar el populatxo i Valtos no la veu ni trepitjar. Ens omplim la boca de banderes blaves i les platges estan fetes un nyap. Jo crec que aquestes banderes que es compren o qui les dona que un xalat. Han demanat un centre cívic per gossos. Jo potser m'he perdut alguna cosa. Recullen firmes per un local, però són incapaços de recollir cagarros. Els nens i nenes també van recollir firmes per donar propostes per l'hort. El que veu donar uns copets a l'esquena i ho veu passar per l'Arc de Triomf. A veure si enteneu d'una puta vegada que del turisme no tot hi vivim. Jo pago impostos religiosament, no per ser el xalou dels pixapins. Han hagut d'arreglar els gegants nous i això que no llencen foc. L'han portat un expert en brides perquè no li caigui el xatrot. I si per Corpus no voleu portar els vells, digueu-li a l'Edu i ja està. No el foteu de ballar davall, que al final es trencaran. El nou capellà per integrar nouvinguts va beneir la palma en castellà. Potser que abans d'integrar ningú t'integris tu, que falta et fa. Per tot aquest discurs meu demano perdó al gloriós Sant Bartomeu que desitja i n'és patró. També les poques autoritats, els presents i tots els companys. Em dispensin les molèsties i ara que estem tots perdonats, apa noi,